una sèrie de panels en fotografies que resumissin una miqueta el que ha sigut la història del cine a Vinaròs i a les nostres comarques. Com ho sabem tot el món, la comarca del Maestrat podríem dir que és un plató de cine natural. Fa poc s'ha estrenat a l'Olivo en un èxit internacional molt important, a Peñíscola està rodant Juego de Tronos, i però el cine de les nostres comarques ve ja des de principis de segle. Aquí hi ha uns fotogrames de la pel·lícula d'Anna Cadoba que es va rodar en Peñíscola l'any 1913. Des de l'any 1913 fins avui en dia, com dic, tot Vinaròs i tota la comarca del Maestrat ha estat un plató de cine natural, tant per clima, per les condicions que té, sobretot per el castell de Peñíscola, que és un espai únic i extraordinari. Moltes de les pel·lícules que hi ha aquí s'han rodat a Peñíscola, però hem de tindre en compte que el tindre Vinaròs al costat ha col·laborat moltíssim. Per exemple, tenim aquí detrás nostre una pel·lícula que es diu Los Piratas del Mar Caribe, rodada a Peñíscola als anys 60 i on va col·laborar Gómez San Juan o Javito Giner en la decoració de la pel·lícula. Van fer uns barcos de fusta i els van pintar com a decorats. Relació a Vinaròs, la pel·lícula Todos eran culpables, de l'any 62, la pel·lícula mítica de Vinaròs, també hi ha un panel, i en definitiva hi ha almenys aquí unes 15 o 20 pel·lícules amb els fotogrames, documentació, noms, com he dit, rodades a la nostra comarca entre 1913 i l'actualitat. No caben totes, aquí hi ha uns 9 panels, però tenim una vintena de panels en fotogrames, fotografies i cartells de tot el la història del cine de la nostra comarca. Hi ha un apartat també dedicat, com no, a l'amic Germán Lorente, cineasta vinarosen, amb un panel dedicat a cartells d'ell. També hi ha, per exemple, un altre cartell de la pel·lícula Bochorno, que va ser no rodada a Vinaròs, sinó que jo se va escriure aquí a Vinaròs, als anys 50, per a Josep Maria de Lera, i la gent convidada a vindre i a mirar detenidament els plafons. Com dic, no hem d'entrar tots, no som de gran tamany tampoc perquè estem en un local menudet, però bueno, és una petita contribució més a la història del cine i Vinaròs, com dic, el cine, Vinaròs i comarca, perquè hi ha pel·lícules rodades també a Benicarló, Sant Mateu, o sigui, tota la calçada. Per últim, afegir que estem preparant un llibre que es diu La història del cine a Vinaròs, des dels orígens als anys 1975, i que si l'any que ve ho tinc ja finalitzat, espero que sí, doncs sortirà al mercat i a la venda. De còctel en guanyo no ho sé. Que vols un poquito? Que ne tinc? Una miqueta? Vols un poquet? No, no, gràcies. Volem? Has de sortir a casa i ja... Per isto un book tu. Ai, espera, vos un book.